El primer moment que em van demanar a mi la presentació de la inauguració, de seguida vaig pensar que tenia que agafar mà de molts artistes de les Terres de l'Ebre. Bueno, crec que es va contactar amb mi, no?, perquè he estat treballant també en Jaume en altres ocasions. Temps atrás hem estat fent coses junts de videojockey. Me vaig reunir amb Jaume i em va explicar una mica que era com una òpera, que intervenia en diferents arts. El fet de crear un espectacle per a la inauguració tenia que ser no tan sols un espectacle que fos durant un moment, sinó tenia que ser una crida a tota la societat, a la població, perquè pogués participar del Centre d'Arts Visuals. Tenies una miqueta d'incertesa i pensaves a veure com sortiria la cosa. Tenies molta il·lusió perquè veies les ganes i la il·lusió de la gent que ho estaven preparant, però, clar, no sabies com sortiria l'acte final. Era molt emocionant també la sensació esta, no? Era com molt improvisat. Fins a l'últim moment no sabíem exactament el que passaria. A veure, la idea era... El CUP cada dia anava a un punt de la població d'Amposta i la idea era anar a gravar els sons que hi havia a cada punt on estava el CUP. És un llenç que es va desplaçant per la ciutat d'Amposta, el pinten, fins i tot, però també poden arribar a destruir-lo. Per què és això? Ens preguntaven. Nosaltres vam dir que podíem fer el que volguéssim. Nosaltres cada dia, llavors a l'hora de la retirada, ens esperàvem alguna novetat. A vegades ho trobàvem canviat de puesto, pintant-lo, foradant-lo, cremant-lo, xalàvem, en simple fet xalàvem perquè fèiem, a veure, ens ho trobarem avui. A vegades sí que pensaves i passaves per aquells espais i miraves la gent que se'ls mirava i pensaves, bueno, què és el que deuen pensar? Què fa este CUP aquí al mig del poble? Què significa, no? I això per què és això? Un home gran que havia allí sentat, això per què és? Vostè ha d'afirmar aquí el que vulgui ficar, fica. Poca feina tenen aquesta gent, bueno, comentaris... El principal repte va ser com ajuntar-ho tot i que quedés una cosa que no es distingís, diguéssim, la part musical de la part dels elements gravats, no? Que quedés tot com una obra, però ben fusionada. La música d'Edgar era una música també que a mi me va donar molt de joc a l'hora d'elaborar la improvisació i els temps musicals. El que vaig fer és sentir moltes vegades la música aquesta i llavors deixar-me portar pel que sentia quan la soldava la base aquesta. No vaig trobar molt de moviment. Hi havia moviment per tot arreu. És maneres de captar el moviment diferents. Vaig intentar, no sé, jugar una miqueta en les reflexes de l'aigua del mar. El vent, com bufava... Menys mal que aquell dia bufava vent. Havia temporal i me va aparèixer graciós. Vaig gravar les parts més naturals. Algo bonic, com les algues amb les mosques i tot això, tenia molt de moviment. Com anaves caminant, s'anaven aixecant. Els coloms van sortir volant. Una mica de sort i vaig trobar un gos per allí. No vaig anar a buscar el moviment, vaig crear-lo. Feia un sol increïble. Intentar transmetre el curs de la vida. La tranquil·litat, la pau dels ports de Caro. Les oliveres. La tranquil·litat del moviment natural. Com les oles, la tranquil·litat. Com seria el moviment d'unes formigues o un simple gat? És una reflexió sobre la naturalesa en si i la gent que hi conviuen els animals. M'agradaria molt destacar que la gent també va tenir molta col·laboració. Bueno, va ser divertit la reacció de la gent. La gente, com te miren. Captar el moviment de les persones. I encara també alguns detalls o monuments més significatius de la ciutat que poden representar. Els carrers estrets aquells que hi ha. Les bicicletes sempre han sigut típiques. Un camp de rocs ha costat una casa, que és molt moderna. Hi havia escultures que anaven fent sons. Filmar carrosses, sí. Per tot arreu hi havia línies pel cel. Que són cotxes, gent... A vegades de coses petites podem trobar la bellesa. Simplement extraordinari. A l'Escola d'Art hi ha gent que és molt vàlida i és tota la joventut que munta ara i tot plegat i tot lligat a lo que és el Centre d'Arts Visuals. Dins d'aquest món jo penso que tampoc s'ha donat molt a conèixer i ells van donar una pinzellada molt important en aquest treball.
Senyores i senyors, bona tarda, ja quasi bé bona nit a tothom i benvinguts a la inauguració del Centre d'Arts Visuals de les Terres de l'Ebre. El dia de la inauguració me'n recordo l'estrès de l'últim moment. Recordo que va vindre molta gent, recordo que molts estaven allí presents, però me recordo veure botonets i veure cables i veure això. El que em va fer més il·lusió va ser pensar que en aquell moment la dansa pogués servir per a expressar les emocions que podia interpretar la gent. I això és l'art, aquella forma complexa també d'aproximar-se a les coses intentant explorar els límits dels llenguatges amb els quals intentem representar-nos-la. Amposta també ha tingut una tradició d'artistes contemporanis i una gran sensibilitat per l'art que probablement li hagi donat el seu context paisatgístic únic en tot el país de Catalunya. En motiu de la inauguració del Centre d'Arts Visuals, els presentem a continuació, aquí al centre de la plaça, l'espectacle audiovisual Moviment. Va ser molt diferent a tot el que fins ara jo, almenys com a regidora de Cultura, havia vist, no? El que em feia més temor era que el que jo pogués fer no estés a l'altura. El més complicat fer una estructura de l'improvisació. Sempre hi ha un 1% de possibilitats de que se'n vagi la llum, de que salti un aparato, de que es penja un ordenador. Sí, bueno, això sempre passa, factor sorpresa, no? Les coses del directo que diuen. Feia temor, però també confiava molt en les noies. Hi havia una senyora al costat i feia, quan començava a moure es va quedar mirant i les veien, elles estaven molt contentes, era molt emocionant. Volíem que al final de la inauguració el CUP s'obrís, com s'hauria d'obrir el Centre d'Arts Visuals a la societat, no? Al territori. Tothom o molta gent ens ha felicitat per la feina, no? I estem molt agraïts perquè ha sigut una cosa que han fet entre tots i amb molt d'orgull. Una de les sorpreses més bones que em vaig endur va ser que els artistes en què vaig comptar van superar les expectatives. Pues a nivell meu estic contenta d'haver pogut crear una coreografia basada en improvisacions de les emocions i això és algo que en dansa contemporània s'utilitza moltíssim i no havia tingut oportunitat jo de fer-ho. El Centre d'Arts Visuals serà una llançadera per a moltíssima gent, per a molts artistes, per a molta joventut i, com a no, gent també més gran, que puguen aprofitar-lo, que puguen gaudir-lo i que a partir d'aquí siguéssim un referent per a tot el territori.